Bé, ens agradaria saber si les escoles de la nostra ciutat que ofereixen servei de menjador hi ha menjar sobrer i especialment ens agradaria saber què es fa amb aquest menjar que sobra. Des del Partit Demòcrata Català proposem que s'estudiï tant des de la regidoria de serveis socials com la d'educació la possibilitat d'acabar amb el malbaratament dels aliments que en molts menjadors escolars ens estem trobant que sobra. I aquest menjar que sigui lliurat a centres socials i persones necessitades, sempre mantenint una mica les garanties alimentàries de seguretat que això comporta. A les escoles? Senyor Lluís Soler, desconec com funciona, però li demanaré als educadors que parlin amb les empreses de càtering i li traslladaré la resposta, a veure si hi ha la possibilitat de reaprofitar el menjar que no s'utilitza i a veure amb les entitats socials com ho podríem fer. Ja li donaré la resposta.